Avui serà un gran dia. Ernest Miller Hemingway va néixer el 1899 a Illinois. Es va casar un munt de vegades, va viure una bona temporada a Cuba, va tenir dos accidents d'avió, no un, dos accidents d'avió, i amb dos collons, després de no haver mort en els dos accidents d'avió, el tio va i es suïcida amb 61 anys, l'any 61. El llibre El viejo i el mar va rebre un premi Pulitzer el 1953 i no l'havia llegit fins ara, però mai és tard. A vegades els llibres són capaços d'arribar en el moment adequat per tal que puguis extreure la informació necessària. Si aquest llibre m'hagués arribat fa 20 anys, hagués pensat no hi ha tecnologia, no hi ha sexe, no hi ha trossos de cadàver repartits a diferents llocs. Quin llibre més avorrit? Però no, ha arribat ara. Compte, si no l'has llegit, fes-ho abans de continuar veient aquest vídeo. No és un llibre resum, no és un vídeo resum del llibre, però faré suficients referències per tal que, si tenies alguna intenció de llegir-lo, t'ho aixafi tot. És un llibre ràpid, el pots liquidar en un matí. Amb una mica de sort el trobaràs també a les lleixes de casa teva o de familiars. No tens excusa. Para el vídeo. Som-hi, si continues ja saps el que hi ha. Si el llibre fos una pel·lícula, El Viejo, en Santiago, que curiosament el seu nom només apareix en el llibre 4 cops, seria el que ocuparia la pantalla el 90% del temps. I no exagero, podria ser el 95%. I aquesta filmació passaria, el 85% d'aquesta pel·lícula seria en una barca. No? Llavors, increïble que un llibre amb tan poc tema tingui recorregut, no? Perquè dius, mira, vaig escriure un llibre, molt bé, de què va? D'un tio que surt a pescar, val, d'acord, i pesca un peix, i ja està. Aquesta és la realitat, va d'això. Si aquest llibre t'haguessin fet el resum al col·le, el resum del llibre seria un tio que surt a pescar i pesca un peix. Ja. Però no. Hi ha moltes més històries aquí dins i per això avui perdem una mica de temps amb aquest vídeo. És brutal que un llibre d'entrada tan poc tema tingui la qualitat que té, el nivell d'aventura, el nivell d'intriga, que et faci entrar en la pell del viejo i sentir-ho tot com ho sent ell, que et faci liquidar el llibre com si fos la darrera entrega d'en Juan Gómez Jurado amb la seva Reina Roja i Negro i Blanco i no sé què més. Com si fos una trepidant sèrie de Netflix. Però dins hi ha moltes coses, molts valors. Perseverància, positivisme, constància, valentia, respecte, amor. De què va el llibre? Ja t'he dit que si algun moment el vols llegir, si no ho has fet, paris. És l'última oportunitat. De què va el llibre? Un tio vell que surt a pescar amb una barca petiteta, s'endinsa aigua endins, li pica un peix suficientment gran per arrastrar la barca, imagina't, peix, barca, i així durant dies i nits, tot això amb un fil de pescar lligat directament a la mà i aguantat per ell directe en mà, sense estris, ni canyes, ni res. El vell en qüestió portava una mala ratxa, dies sense pescar. Imagina't que tu ets gran, portes 3 dies sense pescar, estaries donant culpes ja al temps, a l'edat, a la barca. Ell no. Ell està preparat, a punt, decidit, constant. Cada dia fa el que li toca fer. El resultat ja arribarà. I quan el resultat arribi, com diu ella, quan el resultat arribi, jo estaré aquí, estaré a punt. Fa servir molt la tècnica del pointing and calling que fan servir en els trens japonesos, que també és un tema de lean management, que es tracta senzillament d'assenyalar i dir en veu alta allò que fas. Alguns de vosaltres ho feu servir sovint, o quan sortiu de casa al matí, no? Cartera, claus, llums tancades, ok, no? Feu amb aquest checklist de coses a fer que estan pendents, donem conformitat que estan fetes, per tant, seguim, endavant, següent pas. En Santiago ho fa a tot el llibre, es va recordant les coses i les diu en veu alta. També en veu alta es critica ell mateix, però és una crítica per millorar. Posa sobre la taula millores, canvis que podran servir per
la següent vegada que es trobi en aquella situació, per tant, millorar aquest procés. La propera vegada que tindré en compte, hauria d'haver agafat, diu, sal i llimona, hauria d'haver agafat aigua. Bueno, la propera vegada n'agafaré. I realment es queixa, Diu, si hagués agafat, ara no estaria en aquesta situació, no? Però de seguida deixa de lamentar-se i diu, bueno, ara no tinc aigua, per tant no perdem el temps amb aquest problema, anem per feina. Com solucionem el problema? Parla també del sacrifici. Està en Santiago amb les mans tallades i segueix treballant i lluitant. En cap moment opta per deixar anar el cordill i dir, guaita, per cert, cordill català. Sí, el llibre parla explícitament de cordill català, indicant la qualitat i la duresa d'aquest cordill. Són bons. Amor. Un cert amor entre pare, fill, avi, net, que són el muchacho i en Santiago. El muchacho que aquest com no l'acompanya, però que està present a tota la història i es recorda moltíssim. De fet, el més important que s'ha deixat el viejo a port és el muchacho i és el que més troba a faltar. Respecte. Respecte per l'altre. I és en el nom del peix. El peix. Un peix que d'una estrabada li talla la mà. I ell, en comptes de cabrejar-se amb el peix, es posa en la situació del peix i entén perfectament què ha fet el peix i per què ho ha fet i estan lluitant. Són dos iguals. Posa per davant la valentia i la força del peix i es sent afortunat de tenir un rival tan fort. Per tant, si al final perd, no s'enfadarà i estarà orgullós d'haver lluitat contra un rival tan poderós. Quan guanya, li transmet el respecte. Li transmet el respecte perquè sap que en qualsevol moment hauria pogut ser l'altre el que guanyés i, per tant, ell el que perdés. Apoteòsic final, on ha de lluitar amb tot el que té contra els taurons. En cap moment transmet aquest estar enfadat, sinó en aquell aprenentatge, en aquella correcció, en aquella, escolta'm, el meu destí és arribar ara a port, no? Doncs som-hi. I et fa veure que el resultat no és tan important. El fet de pescar o no pescar no és tan important, sinó l'aprenentatge, el procés, el sistema que has seguit. Això ens fa recordar, un cop més, que aquest resultat final no és el que ens dona valor, sinó el trajecte, aquell sistema. Allò és el que realment t'emportes. Moltes vegades a la vida ens fiquem amb l'objectiu final, quan en realitat el que compta és el camí. Tot allò que fas fins que arribes al final. L'important no és una caminada, l'important és la caminada, no arribar a dalt de la muntanya. L'important és el festeig, l'important és viure, no haver viscut. La vida és un gran exemple d'això. L'objectiu inicial de la vida és morir, és que en punt neixes, és un camí directe cap a la mort, no? Per tant, a què ens hem de centrar? L'objectiu o en el camí? En viure o en morir? El més important d'avui és ara. Gaudeix del dia. Gràcies per escoltar-me i ja saps, si t'ha agradat, fes un m'agrada aquí sota, polses amunt. Si encara no estàs subscrit i no et vols perdre el proper vídeo a l'altre costat, i esclar, no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú i com sempre totes les novetats a barto.cat. Adéu.